Segona victòria consecutiva de les jugadores de l'infantil de l'Associació Bàsquet Ronçana. Abans, però, es va guardar un minut de silenci en honor al vicepresident del club, Miquel Ventalló, qui va deixar-nos la setmana passada a causa d'un càncer. Un motiu que va empènyer encara més a l'infantil femení per no deixar escapar la victòria al pavelló. Les jugadores de Juan Ibáñez i Yolanda Blanco van dominar el partit i el marcador de principi a fi. Les verd i negres van fer valer el seu encert de cara a Cistella per contrarrestar l'efectivitat de les visitants. Els aficionats del club bàsquet Canet van qüestionar l'actuació arbitral durant la segona meitat, sobretot per no assenyalar possibles infraccions de les locals. Mentrestant, el públic verd i negre animava a toc de tambor a les seves jugadores, que marxaven a la fi del cinquè període amb un avantatge de 17 punts. Una distància que ja seria insalvable per a les jugadores visitants, que ho van intentar fins l'últim quart. Una inspirada Gabriel en defensa i l'encert de jugadores de la talla de Maria, Aina o Aya van permetre col·locar el definitiu 57-31 al marcador del poliesportiu. El tècnic santaolaliang, al finalitzar l'enfrontament, destacava que aquesta dinàmica de victòries és fruit d'un bon treball i harmonia dins del vestuari. Se llevan muy bien entre ellas, tienen un grupo de WhatsApp, se lo pasan grande todas juntas y aparte necesitamos que vinieran más niñas porque ir con 7 jugadoras es complicado. A nivell físic, pues, acaben algunes rebentades, i és normal. Una banqueta que compta amb pocs recanvis i que obliga a desplegar un joc més físic, un condicionant que enfatitzen a cada sessió d'entrenament. Empezamos media hora antes el entreno, hacemos físico para aguantar los 40 minutos del partido, básicamente. Entonces luego hacemos ejercicios muy dinámicos, trabajando lo que son el tema pases y sobre todo trabajar más defensa y trabajar tiro, básicamente, lo que trabajamos. El proper compromís de l'infantil femení de l'Associació Bàsquet Ronçana serà diumenge que ve, de nou contra el Club Bàsquet Canet, però en aquesta ocasió a les instal·lacions del Maresme.